6 minuts i mig per arribar al butlletí horari de les 10 del matí. A aquesta hora també fem una entrevista de prèvia del dia de Sant Jordi, que és el que ens trobem just després de tornar de Setmana Santa. Precisament aquesta és una de les preguntes que formularem, aquest encadenament de la Setmana Santa, que avui comença en el seu tram més fort, en aquesta segona fase també de l'operació sortida, i doncs el dia de Sant Jordi, que és el dimarts, l'endemà de dilluns de Pasqua. Saludem la Maria Carme Ferrer, presidenta del Gremi de Llibreters, responsable de la llibreria Empúries de Girona. Què tal? Molt bon dia. Bon dia. Bon dia. La primera pregunta, el primer incògnit, el primer interrogant és aquest, que doncs tenim aquest Sant Jordi que ve just l'endemà del dilluns de Pasqua i, en fi, això no sé com condiciona, si es repartiran més les vendes, si, en fi, com ho teniu previst tot plegat? Bé, el dia de Sant Jordi serà normal, o sigui, Sant Jordi sempre ven, o sigui, tant les parades com les llibreries estaran plenes de gom a gom, com sempre. El que sí que és veritat que estem notant aquesta Setmana Santa que hi ha molt de turisme a les nostres ciutats i pobles i s'estan adelantant vendes. Això què vol dir? Que si ara s'adelanten vendes, no vol dir que vendrem menys el dia de Sant Jordi, sinó que hi haurà molta gent que creiem que tornaran a comprar el dia de Sant Jordi. Creu que repetiran? Jo crec que sí, que hi ha famílies que sí, perquè no te cap al cap, no?, passejar-te el dia de Sant Jordi sense comprar. Jo ho estic veient aquí, no?, que gent me diu, estic comprant ara en calma perquè el dia de Sant Jordi no es pot. I són clients d'aquests que llegeixen molt i que surten sempre el dia de Sant Jordi i són incapaços de no comprar un llibre el dia de Sant Jordi. Clar, aquí s'ajuntaran les dues situacions, és més, pel que és més lector habitual o visitant de llibreries, li agrada més fer-ho amb més calma que la del dia de Sant Jordi, però aquell dia també surt, i llavors, clar, hi ha aquesta doble, no? Sí que és veritat que la gent que ara està vinguent és gent que és molt lectora, vull dir que... I llavors els llocs que afavoreix més és els llocs de platja, de muntanya, pobles on la gent està passant uns dies de vacances i llocs que són molt turístics, no? Vull dir que... Perquè si som ciutats que està plena de gent de fora també, doncs aprofiten, no? I les llibreries aquest dia realment és un dia intens, Molt, però ja ens agrada, Ja ens agrada. Més Sant Jordis hi haurien d'haver-hi en el sentit de venda, però no de l'agotament, l'estrès i tot el que tenim entre les llibreries, les parades i totes les coses, no? Perquè treballem un mes abans i quasi un mes després per tenir-ho tot a punt, no? Perquè és un moviment de llibres amunt i avall que és tremendo, no? Perquè has de preparar el que t'emportes fora, que sigui el més important, que no et deixi res, perquè una cosa és tenir a la botiga que tens sempre el que tu vols, en canvi a la parada pot ser que te demanin altres coses, no? I tots estem igual, però bé, és una gran festa, una gran tradició, un dia magnífic. També és la jornada de descompte, es concentra aquell dia? Sí, només fem el 10% el dia de Sant Jordi, per llei, vull dir que és així, i és una manera també de protegir-nos perquè no és el que s'hi guanyen els llibres i és això. Llavors també hi ha a vegades el concepte de que un llibre és car, però bé, si anem a sopar fora i tal, és només un dia i ens gastem molt més, no? I un llibre el poden llegir bastantes persones, no? També el que no sé, suposo que sí que potser us encarreguen, no? Alguna cosa de malaguardes per aquell dia. Poques, Sí? Poques, però sí que hi ha algú, que ho diu. El que passa que a vegades són 50 cèntims, Vull dir que... no ve d'aquí. Fer la cua, no te compensa fer la cua del Sant Jordi per 50 cèntims. És que a vegades hem de pensar-ho, no?, quan és el tant per cent, no sé, depèn del preu del llibre, no? Ja per acabar, una última, es queden 2 minuts. Imagino que enguany també, de nou, com els últims anys, temàtica, llibres més de contingut polític o vinculats amb el procés de nou també, que tindran un pes específic, no? Sí. És veritat que portem uns anys que està sortint molt de llibre polític i la veritat és que s'està venent.
però jo crec que es vendrà de tot, perquè és que el que veiem és que es venen novetats, es venen llibres de fons, es venen llibres polítics, es venen de narrativa de totes les temàtiques, o sigui, el Sant Jordi no es concentra només en un llibre, sinó en molts llibres. I una cosa que em repeteixo sempre, no?, que també llavors hi ha el paper prescriptor del llibreter, no?, que tenim molts clients a les llibreries que ens diuen, a veure, per mi, quin llibre em recomanes? Vull dir que és això, no? I llavors els llibres més venuts representen un tant per cent molt petit de les vendes generals de tot Catalunya. Doncs Maria Carme Ferrer, presidenta del Gremi de Llibreters i responsable de la llibreria Empúries de Girona, moltíssimes gràcies i bon dia. A vostès, bon dia, adéu.